Qualsevol edifici té una columna, com la que tinc aquí al darrere a casa meva, i estan fetes perquè formin part de l'estructura i aguantin el pes del que és la vivenda o l'edifici. Sense elles s'enfonsaria. Això m'ha recordat una expressió que em crida l'atenció, Apocalipsis 3.12. Déu diu que farà una columna tot el que li accepti i posarà el seu nom en ella. Això vol dir que arribem a formar part del que sosté el seu reialme. Com és possible això? Precisament perquè no hem entès el concepte del judici diví. No entenem aquest text. M'explico. Cada cop que algú accepta el reialme de Déu, accepta Jesús i l'oportunitat que ens dona, ens converteix en un sòlid argument per defensar la seva causa en aquest conflicte entre el bé i el mal. Per tant, cada persona que accepta aquest perdó i accepta aquesta nova oportunitat es converteix en un pilar que dona la raó i que sosté que Déu és amor. Te'n dones compte com el concepte de judici pot canviar o no la nostra percepció de les coses? Podem ser un pilar en el temple de Déu.